Benvolguts companys i companyes. El proper dia 10 d'octubre inaugurem oficialment la nova seu del Col·legi a la plaça Urquinaona de Barcelona. Pels que tenim l'honor de formar part de la Junta de Govern, serà un veritable plaer poder comptar amb la teva presència. Aquell dia, a les 12 hores, obrirem les portes perquè tots els col·legiats i col·legiades pugueu conèixer les renovades instal·lacions i posteriorment brindarem tots junts. D'alguna manera, la nova seu simbolitza el prestigi i el reconeixement assolit pel nostre col·lectiu. La nova seu suposa un pas endavant i obre una nova etapa on ens alineem clarament amb la nostra manera d'entendre la professió. La nova seu és un factor clau en la tasca coral d'adaptar la nostra imatge a la realitat d'un col·lectiu com el nostre, que representa innovació, modernitat i proximitat. Tots els col·legiats ens sentirem orgullosos i orgulloses de la nostra nova casa comuna. T'esperem el dia 10 d'octubre a partir de les 12 del migdia.